El Club Bàsquet Granollers ha conegut avui els seus rivals per la propera temporada al grup C2 de la Lliga EVA. Un grup C2 que serà el més matiner a l'hora de tornar a entrar en acció, el proper 2 d'octubre, amb una primera jornada de Lliga que portarà el Club Bàsquet Granollers Pisos.com a la pista del Montbus Club Bàsquet Igualada. El debut a casa en aquesta Lliga EVA serà dels complicats, ja que els de Toni Olivares rebran el proper 9 d'octubre a un dels equips favorits del grup, l'Iversol Club Bàsquet Tarragona. El primer duel de la temporada amb el Barça no serà fins al 18 de desembre a Barcelona i la tornada a Granollers no arribarà fins al 2 d'abril de 2023. Els granollerins han coincidit també en aquest grup C2 amb equips com el Navàs, l'Esparreguera, el Valls, el Martinenc, l'Olivar, el Cese, el Roser, el Sant Feliuenc, l'Helios i l'equip de Menorca, les Castell, amb qui jugaran el 27 de novembre. Un Club Bàsquet Granollers Pisos.com que ha aconseguit mantenir el bloc de la passada temporada Copa Catalunya, amb l'excepció de les baixes de Marc Subiracs i Xavi Serra, els fitxatges dels bases Esteban Félez i Ivan Castro i l'ascens del filial del pívot Marcel Torné i el base Pol Pérez. D'altra banda, també aquesta setmana s'han conegut els emparellaments de la Lliga Catalana EVA, que jugaran els granollerins a partir de setembre i que els enfrontarà a Mataró OMS, a Mataró Parc Boet i al Joventut de Badalona B.